la penya de Barona, tio. Dóna un cabezazo. Aquestes imatges penjades al canal YouTube d'internet mostren les pallisses i vexacions que, de manera més habitual del que ens pensem, pateixen els immigrants. En concret, aquestes foren gravades a Barona, un conjunt de carrers situats al barri d'Orriols, al nord de València. Aquesta zona és la que més percentatge d'immigrants té de tota la ciutat i també una de les que menys dotacions socials concentra. Les agressions ja han comptat en la repulsa de les principals autoritats. Jo crec que hi ha que combatre-ho en tot el pes de la llei i al mateix temps reconèixer que el nivell de convivència en general que n'hi ha en la Comunitat Valenciana és un nivell de convivència òptim i que no pot descalificar-se per aquestes actituds que són minoritàries, que són molt concretes. En canvi, des del Foro Alternatiu, entitat que replega un bon grapat d'associacions d'immigrants, pensen que no es tracta d'un fet aïllat, sinó la conseqüència de les polítiques del PP destinades, diuen, a convertir en favor excepcional el que són drets ciutadans i a criminalitzar el col·lectiu immigrant quan venen eleccions per guanyar-se així el vot de l'extrema dreta. Llevamos ya varios años criminalizando la inmigración, intentando menoscabar los potenciales de los inmigrantes, lo que están aportando, lo que están realmente integrándose de una forma activa. El problema del contrato de inmigración, que no cabemos todos, todas las frases son frases utilizadas para, dirigidas, mejor dicho, a un colectivo muy, muy de extrema derecha, muy conservador, para intentar recabar votos. La violencia que estamos viviendo y que vamos a vivir, no se acaba, es consecuencia de estas declaraciones, es consecuencia de estas declaraciones y de unas políticas que ya llevan años, no es de solamente la época de elecciones, sino llevan años practicándola. Sí, no té ninguna relació. Jo crec que aquestes manifestacions, a la millor, que no les conec en concret d'este foro, jo crec que estan poc reflexionades. Jo tinc, per exemple, les manifestacions de la immensa majoria de lo que són les organitzacions que estan treballant en el món de la immigració i veuen perfectament correcta la política que estem portant a la Comunitat Valenciana. Sobre el contracte que en la campanya electoral va plantejar el candidat del Partit Popular, el senyor Rajoy, hi ha que tenir en compte que és algo que està funcionant extraordinàriament bé en els països que porten molts anys d'avantguarda en relació a lo que és el fenomen de la immigració en Europa. I, per tant, no estem parlant d'absolutament ninguna cosa que no hagi sigut ja contrastada en altres llocs. Ha donat un resultat extraordinàriament positiu. Estan molt ben recibides, però hem d'assumir també els valors convivencials de lo que representa les costums, les tradicions, el nostre model democràtic de convivència que tenim així i que ells ho hem d'assumir. O sea, están clasificando a los inmigrantes y con esta política no vamos a llegar a la integración, no vamos a llegar a la convivencia. No vamos a llegar a poder convivir en paz, que es lo que pretendemos todos los inmigrantes de todas las nacionalidades. Saben muy bien que los inmigrantes son necesarios para la economía del país. Saben muy bien que gracias a los inmigrantes se están pagando más de 1 millón de pensionistas. Saben muy bien que tenemos un superávit en la seguridad social gracias a la inmigración. Saben muy bien que el IPC no sube más gracias a la inmigración. Saben muy bien que los inmigrantes son unos ciudadanos que están cumpliendo con todas sus obligaciones, pero no tienen ningunos derechos. Les imatges ja han sigut retirades de YouTube i la policia ha iniciat una investigació per localitzar els agressors.